senyora Sanz té la paraula per uns 5 minuts que vostè es pot dirigir als grups. Sí, aquest era el primer minut dient que és una vergonya que em donin 5 minuts per contestar tot això. Perquè em fa l'efecte que els pares i mares de Catalunya no mereixen aquest tracte en absolut. I aquí és on anava la responsabilitat quan deia que a vegades els poders públics, la Càmera, el Parlament, hagués pogut fer això d'una altra manera. I segurament haguéssim... Miri, jo he anat a Madrid, he parlat a la LOE, he parlat a la LOCE i mai m'he sentit amb aquest tracte. I això sí que els hi dic de tot cor i fins i tot emocionat perquè em sap greu. Bé, dit això, no sé per on començar perquè, veritablement, les preguntes són moltes. Aviam, la FAPEL no és el que vostès es pensen. No agafin el rave per les fulles, sisplau. L'educació diferenciada són 18 centres a Catalunya i la FAPEL passem de 340 escoles. Per tant, la FAPEL no representa ningú. Representem a pares i mares de Catalunya, de l'escola concertada i de l'escola privada de Catalunya. Aquí, a Madrid, i allà on faci falta. El president d'Europa actual de pares i mares, que representa 150 milions de persones, és un pare de la FAPEL, que els hi quedi clar. Per tant, no som un ningú ni representem a 18 escoles d'educació diferenciada. Per tant, el tema de la laïcitat, miri, la FAPEL, la L és de Libres. I li dic en castellà perquè quan es va formar la FAPEL encara s'havien de dir moltes coses en castellà. Si la formessin ara no es diria Libres, es diria Laiques. I amb això crec que ja ha respost amb un grapat de preguntes. Autonomia, que cada centre, qui vulgui fer religió, que faci religió. Això és la llibertat. No una interpretació com a vegades pot fer algú. I estic cansat de sentir-ho en el Consell Escolar de Catalunya i en més d'un Parlament. El concepte de llibertat és un. No és el que vostès a vegades o alguna persona interpreta. Responsabilitat, evidentment. Com no hem de demanar responsabilitat? Com no anirem als tribunals si ja hem tingut que anar-hi per manca de responsabilitat de l'administració i del... El mateix govern socialista que està ara va tirar endavant la supressió de la LOFE i que no eren parlamentaris aquella càmera, que no van discutir molts de vostès allà a Madrid, sinó vostès els partits polítics que representen. Sisplau, clar, no em diguin que no m'anasso res. Escolti'm, quan surti la llegirem i segons el que digui, si és correcte i és una llei de país, la defensarem a mort. Com estem defensant el pacte nacional. No una interpretació del pacte, no. El que vàrem lluitar i el que vàrem tots aportar al nostre gra, i l'últim gra va ser dur, va ser dur, perquè va ser o retiren el decret, o retiren el decret de supressió dels concerts, o no signem el pacte. I vostès ho saben, vostès són polítics, són parlamentaris, i saben molt bé com es negocien aquestes coses. No cal que vingui un de fora a explicar-los res. No he perdut la il·lusió en l'educació. Soc professor i estic molt implicat en l'educació. A magisteri, en una universitat. I sé el que explico cada dia amb els meus alumnes. Avui no hi he pogut anar perquè estava aquí a les 11. La llàstima és que hagués pogut fer la classe si hagués començat a l'hora adequada amb un calendari més racional. Avui he faltat per primera vegada en els últims 5 anys a classe. I perdonin que parli amb aquest to, però és que crec que algunes coses s'han de dir molt clares. Gratuïtat, evidentment que volem gratuïtat. Què volem? Què es creuen? Que som masoquistes els pares de Catalunya? Que no hem llegit tots que l'ensenyament és gratuït? Evidentment que és gratuït. Però no ara 5 hores, ara 6, ara un... Mira, ara farem el contracte programa, ara distraurem el personal. No, escolti'm, això no funciona així. Sí que ha canviat la sensibilitat després de les al·legacions. El mateix dia que varen presentar les al·legacions, el conseller ens va cridar en seguida. Les sensibilitats, em sembla que fa 10 anys va ser la primera vegada que em vaig manifestar aquí. Fa 30 corria davant d'altres persones, una miqueta més cap allà. Evidentment, llibertat d'elecció de centres, la pluralitat, evidentment. En fi, apel·lació a responsabilitat, interpretació del contingut del pacte. Com vol que jo ara li doni la solució, senyor Freixanet? Si moltes vegades n'hem parlat, amb tots els partits polítics, no he tingut la sort de parlar amb la senyora Camats, malgrat l'he trucada unes 25 vegades. Espero algun dia poder-ho fer.
No, deixi'm acabar. És que el que estic dient és veritat, sap? I per això ho dic, si no ho diria. L'últim congrés, el que vam parlar d'aquestes coses, el representant d'Esquerra tampoc es va presentar aquell dia. Això és real, perquè alguns de vostès estaven allà, vostè hi era, senyor Font. Sí, i la senyora Rigau també. Sí, home, doncs no ho sé, ja li enviaré la fotografia, no es preocupi. Interpretació del contingut del pacte, ja n'hem parlat, lligar el pacte, responsabilitat. Vull dir, parlem-ne d'això que vostè deia, senyor Freixanet, però parlem-ne amb temps, en calma. Tenim molta pressa? Tenim una urgència? Ens hem de fer la fotografia algun dia determinada? Per què? No és més important l'educació d'aquest país? En fi, jo crec que ara aniria més cap al cor que cap al cap i per tant prefereixo callar. Els agraeixo molt l'atenció que han tingut tots vostès amb mi. Disculpin si en algun moment he estat impertinent, no era la meva intenció. És la meva manera de parlar i de pensar, soc vehement, ho sento i ja està. Si volen alguna cosa, estic a la seva disposició. Moltes gràcies.